Jo lluito amb la Unió de Pagesos. Fa molt temps que el nostre sector està passant una greu crisi. El sector cunícola, moltes granges estan tancant. Demanem a l'administració que reguli la cadena de valors. No pot ser que les grans àrees i les grans indústries es facin l'arròs a costa nostra. Nosaltres cada dia estem més malament, cada dia hem de tancar, estem pitjor. Per tant, demanem que això es reguli. També demanem que el preu, les llotges, siguin reals, que segueixin l'oferta i la demanda. No com ara, que és una eina més de les grans indústries que només fan que manipular el preu a la seva conveniència. Per aquest motiu i per molts altres, us demano que el dia 28 aneu tots a la manifestació. Tots junts ho podrem aconseguir.